Can Xatarra porta anys lluitant per la integració al món laboral de les persones que per una problemàtica social determinada han abandonat els seus estudis o que han tingut dificultats per trobar un lloc de treball. L'associació compta amb 4 centres que imparteixen cursets i tallers a diferents nivells i que lluiten en diferents fronts. Nosaltres, amb el col·lectiu en el que treballem i per els tipus de programes que tenim, donem un èmfasi més important a aspectes psicosocials, perquè ve marcat per al col·lectiu, amb l'objectiu final de la inserció laboral. Per una banda, ofereix els seus serveis com un centre ocupacional, impartint cursos de fusteria, ebenisteria, electricitat o restauració, entre d'altres. A aquest programa s'hi pot adherir qualsevol persona en situació d'atur que vulgui trobar un lloc d'ocupació o simplement aprendre un ofici. L'associació ha previst un espai per més emprenedors que comptaran amb l'avantatge de gaudir d'un local on començar a muntar una petita empresa. Un altre dels col·lectius amb els que treballa Can Xatarra són els beneficiaris del PIRMI, és a dir, les persones amb una marcada problemàtica econòmica i social que reben una renda mínima a canvi de participar en aquests cursos d'inserció laboral. El que ens trobem a vegades és que, depèn del col·lectiu, es genera una dinàmica i es genera un procés d'inserció. Pots tindre un col·lectiu que de 15 persones que tens poder s'insertin 6 o 7 persones i pots tindre un grup de treball que tingui unes altres característiques i s'insertin menys, és a dir, depèn del col·lectiu que tens i penso que això és fonamental perquè es produeixi la inserció. Ens trobem que de 15 persones potser 5 persones, 6 persones s'arriben a insertar. I s'arriben a insertar vull dir que acaben tenint una feina, acaben tenint un lloc de treball. També hi ha un petit espai pels més joves, pels adolescents que han deixat la formació arreglada, tot deslligant-se del cicle normal de l'ensenyança. La idea és crear per a ells, i d'una manera molt especial, un lligam social dins l'àmbit formatiu. A l'aula taller el col·lectiu són adolescents de 14 a 16 anys, llavors són nanos que en algun moment determinat han deixat l'escola arreglada per diferents causes, sigui falta de motivació, falta d'estímuls, dificultats a nivell familiar, dificultats emocionals que no li permeten sostenir l'ensenyament reglat i que això esdevé com una alternativa possible per anar treballant, és el que deia, o sigui, anar treballant i desenvolupant el que seria el seu procés educatiu. Un elevat percentatge de persones que han passat per als tallers han trobat una ocupació, han creat la seva pròpia empresa o simplement han après un nou ofici. I és que tothom mereix sempre una nova oportunitat per aprendre i per projectar-se a l'estructura social.